Confialiments Ter neix el 2007 per donar servei a la cadena de supermercats Bon Preu, amb maquinària d'última generació per a la presentació dels seus productes frescos. L'empresa també dona servei a carnisseries especialitzades, restauració i càterings. Després de superar uns anys difícils per la crisi, l'empresa s'ha sabut adaptar a un sector complex com és l'agroalimentari i acaba d'inaugurar una nova planta de producció a les Masies de Voltregà, amb els mecanismes de producció més moderns per millorar l'eficiència productiva, crear nous productes i treballar amb les màximes exigències de salut alimentària i traçabilitat. Confialiments, amb la seva flota de vehicles propis, dona servei a la comarca d'Osona i a les comarques veïnes, el Ripollès, el Vallès, el Bages i la Selva, i a través de distribuïdors a altres comarques de tot Catalunya. L'empresa s'ha especialitzat en la producció de vedella i els seus elaborats, però també manipula i ofereix una àmplia gamma de productes en el sector de la carn fresca. Amb 40 treballadors, Confialiments va tenir una facturació de 9,3 milions d'euros el 2016, 1.500 tones d'expedicions i es prepara per obrir mercats a l'estranger i exportar a països de la Unió Europea. Amb aquest premi, els membres del Consell de la Delegació han volgut reconèixer tot l'esforç i dedicació que hi ha al darrere de l'organització, eficiència i prospecció en la industrialització de la carn de vedella del projecte empresarial de Confialiments Ter, a més d'haver contribuït al creixement del teixit econòmic de la comarca d'Osona.